A través de les xarxes socials d'internet s'ha escampat la notícia d'un abocament il·legal que està en el terme municipal d'Inca. Ha estat mitjançant les xarxes socials com Facebook que el grup municipal del bloc ha pogut presentar una denúncia davant la policia local d'un abocador il·legal a la zona del Puig de Santa Magdalena, a Inca. Segons el regidor del bloc, Andreu Caballero, les investigacions de la policia tenen resultat i es podrà identificar els presumptes autors d'aquest delicte ecològic i, si és el cas, se'ls sancionarà. Però també remarca que l'important és restituir el mal que s'ha fet. Per aquest cas, a nosaltres el que sobretot ens interessa, primer de tot, és que se faci net aquesta zona i sobretot advocar per un major respecte en el medi natural i sobretot perquè hi hagi un comportament cívic de la ciutadania en general.